Bon dia. Moltíssimes gràcies per la invitació que se m'ha fet a participar en aquesta jornada, que és un aniversari i que així he pogut conèixer aquest centre d'estudi. Ho lamento, no parlo català, ho sento. Però bé, comencem a entendre moltes coses. La búsqueda d'instruments alternatius al procés també troba al nostre ordenament italià de que és necessària una protecció judicial. L'experiència concreta demostra que en qualsevol país existeix un desnivell entre el pla abstracte de la garantia jurídica i la part concreta de realització, amb les conseqüències en quant al temps, als costos, pèrdua del valor de la protecció i la desconfiança dels ciutadans. La possibilitat de fer front de tots els conflictes que es deriven d'aquestes estructures judiciàries que estan sobrecarregades es tradueix en una injustícia, sobretot per una franja de controvèrsies cada vegada més augmentada i en un fenomen d'incertesa del dret que crea un contenciós. I tenint en compte això, moltes jurisdiccions europees han obert els processos administratius i extrajudiciaris i possibilitat també de la mediació per afavorir accedir a la justícia i, per tant, fer que el jutge professionals no tinguin tanta feina i, per tant, tornar a donar una vitalitat al sistema de la protecció o la tutela jurídica. La introducció a l'ordenament italià també des de la mediació financiada fins als litigis que hem parlat fins ara o a la negociació amb advocats, arbitrarietat i també pels contractes per poder últimament parlar de la mediació dels articles 144 del Codi de Consum en l'aplicació de les resolucions que hem parlat fins ara, que es refereix als consumidors. Si ara mirem totes les entitats que el sistema italià ha introduït en el temps per tornar a donar una funcionalitat al procés civil, podem veure o tenim la impressió del que es diu la desjuridització obeeix ja no a les exigències de reforçar el procés, sinó millor de deflacionar la càrrega de feina segons alguna cosa que no és resolutiva per una resposta judicial ràpida. La via maestra per donar confiança als ciutadans no pot passar a través d'una alternativa entre Estat i privatització, que augmentaria els riscos de debilitar les garanties i del dret. La directiva del 2008 que hem citat, l'última, té en compte que el procés és un bé que no es pot sostreure als ciutadans, sinó que necessita estructures i recursos. Estic parlant del sistema italià, però ja sé que a d'altres països és així. Si aquesta és la via maestra, no es pot negar que la justícia també ha d'augmentar els instruments per afavorir sobrepassar això i resoldre els conflictes sense passar pel jutge. Sense oblidar que l'objectiu de la mediació i la conciliació no és una deflació de la feina de la justícia, sinó permetre un lloc d'espai, d'escoltar i trobar un mètode per la convivència i el vincle social. Jo entenc que les relacions van més enllà d'una posició subjectiva o uns drets i que això és un camp diferenciat d'interessos. Estic parlant del sistema italià. Encara no tenim una distància per
arribar a conclusions i als efectes d'aquesta nova institució, jo crec que l'experiència d'aquests anys sí que permet indicar lo següent. Gràcies també a una activitat de formació que està a sota encara dels lo que es mereix o voldria la resolució. Estic parlant de les categories professionals interessats i les entitats, el Consell Superior també de la magistratura està introduint uns cursos dedicats a mediació i també tenim els organismes de mediació també. Poc a poc s'està madurant la consciència que si la funció de la justícia requereix lleis, també és fonamental el paper de la justícia entesa globalment amb una perspectiva per enriquir la democràcia i les institucions. La perspectiva que teníem ja en la resolució 2008 es va repetir en altres resolucions indicant que la qualitat de la justícia no és el monopoli de l'aparell judicial, sinó que és el resultat de resolucions que s'adaptin als casos concrets. Una funció important i fonamental, essencial per afirmar noves institucions en la direcció que jo he indicat, podria ser, la professora Uzqueda ho ha dit, la mediació demandada és un instrument que permet al jutge una gestió més eficaç i organització del paper i de la seva feina i també permet una gestió dels recursos de l'oficina. Això en el futur podrà portar, com a d'altres països, a desenvolupar un mecanisme de resolució integrada dels litigis caracteritzades per la possibilitat d'una utilització articulada dels instruments com la composició i la prevenció dels conflictes. En aquest marc i en el marc de l'autoreforma, com diem a Itàlia, i tenim molta feina que fer ara i anem a veure què podem fer i també amb presències de lleis que no són les millors, amb això que tenim anem a veure i hem adoptat interpretacions d'extensions per ampliar la mediació. Segons també la resolució del 2013, la professora Uzqueda ha parlat de tot això. L'ampliació de la mediació que es va desenvolupar fins al nostre projecte italià. Les parts poden parlar i s'utilitza la disciplina dels honoraris en el cas en què no es vulgui passar per la mediació o es refusi, no?, la proposta del mediador. El Tribunal de Florència, que està com en antelació, ha fet una experiència de la mediació i no es pot considerar que es fa simplement amb una trobada preliminar de les parts. No, és essencial la participació directa de totes les parts, sense, si no, l'ausència d'això anirà a portar a conseqüències monetàries i també al procés de la demanda en si. La mediació demandada no és un instrument defractiu, sinó que és un instrument per portar en un primer pla les persones. Les persones tenen la paraula i aquestes persones amb el mediador poden gestionar els propis conflictes i es converteixen en un protagonista de la solució. Segons les experiències que hem portat endavant, segons els observadors de la justícia civil, els observadors són uns ens que van sorgir de forma espontània. Tenim funcionaris, magistrats que participen i estan allà per millorar el procés judicial.
més enllà de les lleis per colmar els espais buits que hi ha. Bé, amb aquestes experiències s'estan difonent protocols d'entesa per simplificar els processos que sorgeixen en la mediació, per crear una via mitjana i per crear un clima idoni per correspondre a la invitació del jutge, una invitació que no pot ser fruit d'una imposició voluntària, sinó que ha de constituir una elecció amb les parts i, segons els protocols, ha d'aportar una motivació. Quan el jutge indica la mediació, indica també les raons. Hi ha una cooperació amb universitats, amb càmeres de comerços, amb altres organismes que han anticipat, han realitzat formes embrionàries i tots creen serveis d'orientació i d'informació a dintre dels tribunals. És això que fem. Així podem fer anàlisi dels litigis i dels conflictes per indicar quines són els litigis que poden ser demandats amb mediació, amb èxit positiu. I la possibilitat també de tenir encontres pels jutges en si. Ja no tinc més temps. El diàleg. Clar, hauria estat interessant perquè jo hauria pogut fer una comparació entre el conflicte i la mediació i el tribunal, però em diuen que he de parar.